soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Raton Pérez i estic molt contenta d'estar ara mateix aquí per a contar-vos la història de Faroleta Pocallum. Hi havia una vegada una estrella nova, acabada de néixer, molt menuda, petita, que li van posar de nom Faroleta Pocallum. Ja us podeu imaginar per què. Llavors, Faroleta Pocallum, igual que totes les altres estrelles noves, cada capvespre es posaven a la fila, dissimuladament, nosaltres des d'aquí no ho podem veure, però elles estan totes a la fila davant de la lluna. Llavors la lluna és l'encarregada de rebre les ofertes de treball on calen estrelles noves per a fer substitucions, perquè una estrella pot morir, pot haver de marxar de viatge, una estrella fugaç, pot menjar-se-la un forat negre, en fi, que de tant en tant hi ha vacants i cal enviar estrelles noves a cobrir-les. Llavors totes les estrelles noves se posaven a la fila i totes tenien punts de llum, totes menys en Faroleta Pocallum, perquè encara no havia treballat cap vegada, perquè sempre era l'última i mai li arribava cap oferta. Aquella nit, la lluna va rebre una proposta de treball i va fer una cara com a rara, perquè era una proposta molt estranya. Les estrelles, ni que siguin noves, tenen ja milers d'anys. I quan les envien a treballar a algun lloc, les envien a treballar a les constel·lacions, per tot el firmament, i les substitucions són per a mil·lennis. I aquella oferta de treball que acabava de rebre necessitaven una estrella urgentíssimament, semblava molt important, s'havia d'enviar una estrella ja, doncs no era un treball a una constel·lació, tampoc era un treball al firmament ben entès, era un treball a un planeta. Clar, això ja d'entrada era estrany, però és que damunt no era un dels planetes més grans ni més importants, era un planeta mig-mig, que li diuen la Terra. I damunt tampoc no era així un lloc com a molt important d'aquell planeta. I era treball només per a 2 setmanes. La lluna estava perplexa. No obstant, era una oferta de treball i ella va fer el que sempre feien les ofertes de treball. La va proposar a la primera estrella de la llista. La primera estrella de la llista, de la fila en aquell moment, era Clara Lluminositat, que tenia molts de punts de llum i que, òbviament, va dir que era una birria de treball i que ella per 2 setmanes no anava, que anés una altra. Llavors, la lluna li va demanar a la segona de la fila, que era Fanala Lluentós, i Fanala va arrufar el nas i va dir el mateix que havia dit la seva companya Clara Lluminositat, que ella, a un treball tan dolent com este, no pensava anar-hi. Total, que la lluna anava proposant aquella feina, estrella darrere estrella, i no volia anar ningú, tothom se volia reservar per si sortia una oferta de treball millor. La que es va posar nerviosíssima en veure que estava passant això que no havia passat mai era Faroleta Pocallum, perquè Faroleta Pocallum sí que volia aquell treball, volia el treball que fos. Estava tan nerviosa que quan la lluna li va preguntar si acceptava aquella oferta de feina, no li sortia dir sí, va quequejar i tot. El cas és que va acceptar el treball i es va atançar cap a la lluna per a que li donés el GPS en la ubicació on havia d'anar i també les últimes instruccions. Ni cal dir que totes les estrelles de la fila se li van riure. La van cridar tap de bassa lluminós, misto mig encendre, puça en piles, en fi, el que li diuen normalment perquè ella era la més menuda i la que feia menys claror. Però aquell dia no li va importar gens ni mica. Faroleta va avançar cap a la lluna, tota contenta i tota digna. La lluna li va desitjar sort, li va donar el GPS i li va dir que un cop arribés allà hi hauria un tal Àngel Frederic que l'esperaria i li explicaria el que s'havia de fer. Perfecte. Faroleta se'n va anar contentíssima, de pressa i corrents cap a la seva feina. A meitat creuar el firmament, se va topar una cosa raríssima que el GPS no li havia marcat, no havia d'estar allí, en teoria, que era una mena de iaio en pijama de color roig i un gorret de punta al cap, que portava davant una mena de carro i davant unes cabres estranyes que li van dir que no eren cabres, que eren rens. Vés a saber. El cas és que Faroleta no es va quedar a discutir massa ni a averiguar què estava passant allà i com era que allò no havia de sortir segons el seu GPS, però estava allí enmig, perquè tenia molta pressa en arribar al seu lloc de treball. I sí, va arribar al planeta Terra, que també li diem planeta blau, se'l veia bastant blavinós, era molt bonic, segons Faroleta. Va veure que hi havia unes ciutats enormes, però bé, la seva feina semblava que no era cap d'aquestes ciutats. També hi havia molts de pobles, però la seva feina
tampoc semblava que era un poble. Finalment va arribar on marcava que era la seva feina i era una cova, una mena de cova establia com als afores d'una ciutat i semblava que allí no hi havia ningú, però bé, és que estava marcat claríssim. Ell havia de plantar-se allà, damunt d'aquella cova. I bé, allà es va posar Faroleta, amb les seues 5 punxes, imagineu els meus peus, els meus braços i el meu cap. I allà estava, esperant que arribés el tal Àngel Frederic, que en teoria també havia d'haver arribat allà, però que feia tard. Estant allí, el primer que va notar Faroleta és que vaya fred que feia. Feia un fred que se li gelaven les puntes. Després, just davant de la cova, algú havia tingut la idea de plantar 2 palmeres. Llavors ella, que ja feia poca llum, només li faltaven aquelles 2 palmeres per acabar-la de tapar. Ai, què hi farem? I mentre estava allà esperant, de cop, va sentir... Primer va tenir un ensurt, però després va xillerar com ella, va dir, vaig a veure què passa. I va assomar el cap dins de la cova. I clar, quan va veure el que estava passant dins de la cova, ja va entendre per què havien sol·licitat en tanta urgència una estrella. Si és que acabava de néixer un bebè, petit, i tenia fred, i plorinyava, i estava una noia jove, la seva mare, i un senyor una mica més gran, que devia ser el seu pare, i els dos allà intentant-lo tapar en uns mantos que portaven, i el bou i la mula, que també estaven allí, intentant fer caldoreta, però ja daran caldoreta, si a la cova feia el mateix fred que feia a dalt. Faroleta Pocallum de seguida va entendre que era ella l'encarregada de demanar ajuda. Ella havia de fer senyals perquè arribés gent i ajudés. I ella sí que veia llum. Al camp que hi havia davant se veien fogueres, una mica de llum de fogueres, devien haver pastors. Així que ella, primer que tot, va començar a fer senyes, però no la veien. I a pegar uns quants botets, a veure si així, i tampoc. I va començar a pensar que potser les altres estrelles de la fila, les altres estrelles noves, tenien raó, que realment és que ella era molt petita i feia molt poca llum. I no la veuria ningú, i vaja història. I de cop va tenir una idea. Segur que no estava massa bé, i segur que després se la carregava, però és que era l'única cosa que se li va acudir per aconseguir ser visible i que la gent vingués a ajudar. Així que va agafar una de les seues punxes, va pegar-li un mos, que es va fer un mal que sí que rai, i llavors va començar a bufar, apretant-se la panxa, per a que cap a dalt sortissin les seues espurnes. I van començar a sortir espurnes de primer a poc i després cada vegada més fent com una gran cua de llum, com si fossin bengales. Carai, ella continuava sent molt petita, però en aquella cua tan llarga, de seguida els pastors van veure que alguna cosa estava passant i van anar cap allà corrents. Se van deixar a meitat menjar els ous i la botifarra, i van arribar en la pell i la samarra, i van arribar uns corrents i de pressa, uns altres rondinant. N'hi havia un que es queixava de tot. No volia anar, que feia fred, que no volia, que feia calor, que... de tot se queixava aquell pastor rondinaire. Ella el sentia des de dalt de la cova. Va arribar un noiet que portava un tambal i que també volia tocar. Va començar a arribar vinga i vinga gent. I li portaven mel, mató, balances, panses, tot tipus de regals. Alguns Faroleta pensava que eren encertats, uns altres se quedava pensant i això per a què ho hauran dut? Però bé, cap problema. La cova es va començar a omplir de gent. També portaven instruments musicals, ganes de cantar, de ballar. Van fer una festassa. El nen Jesús que havia nascut, el petitet, que es deia Jesús, ja no plorava. Ja mirava els pastors i estava més content que content. I quan ja estava la cosa una mica encarrilada, va arribar l'Àngel Frederic. Va arribar l'Àngel Frederic portant una pancarta enrotllada i les ales totes tacades de vermell. I va començar a explicar a Faroleta que li sabia molt de greu. Havia fet tard, sí, havia fet tard, perquè primer s'havia posat a pintar una pancarta, perquè es veu que el bebè que havia nascut era algú molt important. Llavors ell havia pintat una pancarta que posava Al·leluia per a celebrar-ho. L'havia volgut pintar de color vermell, l'havien ajudat uns quants àngels més i ell havia acabat en totes les ales tacades. Llavors, va posar les ales a remullar en una mica de dissolvent, a veure si aconseguia estar presentable per a la nit. Mentrestant, resultava que ell també cantava el cor celestial i Sant Solfes, que era el director del cor, els havia tingut assajant. Clar, com que naixia Jesús,
era tan important la cosa que passava aquella nit que Sant Solfes va voler que s'agessen l'Al·leluia de Händel, i allí va tenir tots els àngels cantant Al·leluia, Al·leluia, cap aquí, cap allà. I Sant Solfes era molt perfeccionista, fins que allò no va sonar celestialment, no va deixar marxar cap cantaire. I per això Frederic feia tard. Però bueno, ja estava allà i a més se va quedar encantat de com havia portat tot el tema Faroleta poca llum, de la idea tan heroica que havia tingut de trencar-se una punta per aconseguir ser visible i que arribés ajuda. Bé, li va fer una gran abraçada a les ales tacades de roig i va anar, bum, en una revolada, a plantar-se damunt d'una palmera, va desplegar tot cofoi la seva pancarta de Al·leluia i bé, allí estaven rebent a tothom que arribés. Els dies van passar volant. Faroleta va ser molt feliç en aquella feina i li va passar el que te passa quan vas a fer de substitut, a fer feines temporals, que quan millor estava, més a gust, va arribar el moment de marxar. A més, 15 dies per a una estrella passen en menys que això per a nosaltres. Va haver de marxar, se va acomiadar de tots, li va dir al nen Jesús que mengés de valent a veure si es feia ben gran. I, bueno, se'n va anar en aquella forma tan rara que tenia ara, pensant en quina li muntarien quan arribés a la fila d'estrelles noves. Si abans ja se li burlaven, imagina't ara, en aquella cua. Però bé, no li importava. Ella ara tenia un petit tresor de bons records de la seva primera feina, lo contenta que havia estat. Sempre podria recordar-ho i sentir-se millor del que es podia sentir en un futur. Així que va arribar, se va col·locar l'última de la fila, totes se li van burlar tot el que van voler i més, però a ella ja no li feia tant de mal. I al cap d'uns quants dies va arribar l'àngel Frederic, volant a tota pastilla, com feia sempre, i li va explicar a la lluna que en acabada la feina, quan ell se'n va tornar cap al seu lloc habitual de treball, va explicar el que havia fet aquella estrella tan menuda, que havia sigut heroica al seu lloc laboral, que havia arribat a destrossar-se, a desfigurar-se, a trencar-se una punta per a poder demanar ajuda com calia. I la va proposar per al Gran Premi Celestial. Hi va haver unes votacions i resulta que havia guanyat. Així que ell venia a demanar-li a la lluna que li deixés aquella estrelleta nova per anar a rebre el seu premi. La lluna es va quedar de pasta de boniato, de debò que no s'ho esperava. Però va començar a pensar que realment Faroleta poca llum era una estrelleta molt, però que molt especial. Òbviament li va donar permís per a que anés a buscar el seu premi i a més se va fixar que al premi, a baix de tot, en lletra petita, hi havia una clàusula laboral especial que deia que, com que Faroleta poca llum era una estrella tan estranya, que millor que anés cada any a treballar aquelles 2 setmanes a rememorar el que havia estat la seva primera feina. I des de llavors, en moltes llars, en moltes cases d'aquell planeta anomenat Terra, hi ha un munt de famílies que munten a casa seva una mena de recreació de lo que va passar allà aquella nit. I fiquen una cova o una establia, i fiquen un bou, i una mula, i una mama, i un papa, i un petit bebè que neix, i un munt de pastors, en fi, tot el muntatge. I damunt d'aquella cova establia posen a Faroleta poca llum en la seva cua. I prop d'allà un àngel, que normalment porta una petita pancarta d'Al·leluia. I Faroleta poca llum fa això des de fa més de 2000 anys. I clar, en tant de temps que ha passat, en aquell planeta Terra ja ningú en recordem del seu nom veritable i l'anomenem l'estrella de Nadal o l'estrella dels Reis, però el cas és que això no té cap importància. L'important és que recordéssim el fet i que contéssim el conte. I esperem que us hagi agradat i conte contat, conte que s'ha acabat. I encara una petita cosa. L'autora d'este conte sóc jo. Me'l va publicar Columna fa bastants anys, l'any 1995, en una col·lecció que es diu Chip. És a dir, que si algú s'anima a llegir-lo tot sencer, que és bastant més llarg del que jo he contat ara, encantada de la vida de que ho intente. Us deixo la nota bibliogràfica per aquí baix a la descripció. I fins al proper conte. Adeu!
només xampany. No són les torres gemeles, va molt més enllà. És l'estrella blanca, seure's a la taula amb el teu germà. Sentir el sol que escalfa i s'ha d'estimar. Clima d'espores s'ho han inventat, Marcel Carbó, tu has de cantar.